Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuïta i sin compromiso. Ven a conocernos. El passat 29 de maig, el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, va anunciar la convocatòria d'eleccions generals pel 23 de juliol. Per aquesta raó, aquesta tarda a la sala de plens de l'Ajuntament de Martorell s'ha dut a terme el sorteig públic per a la designació dels presidents i vocals titulars i suplents, que han de constituir les meses electorals. Aquests són òrgans formats per ciutadans elegits per sorteig, encarregats de rebre els vots dels ciutadans i de fer-ne el recompte. Els correspon presidir l'acte de votació, controlar el desenvolupament de la votació i dur a terme el recompte i l'escrutini. Una mesa electoral està formada per 3 ciutadans, un president i 2 vocals. En total, 315 persones censades a Martorell per les 35 meses electorals distribuïdes en els següents centres: oficines de l'Ajuntament, la Casa de Cultura, l'antiga Escola Montserrat, l'Institut Pompeu Fabra, el Col·legi Vicente Aleixandre, les instal·lacions esportives municipals, el Centre Cultural, la llar d'infants Les Torretes, les instal·lacions esportives de Torrent de Llops, el complex educatiu Torrent de Llops i el Col·legi Mercè Rodoreda. Les notificacions començaran a arribar el proper dilluns dia 26 i si algú vol reclamar podrà fer-ho a través de la Junta Electoral. Les dades es podran trobar a la mateixa notificació. Al ple han assistit els partits polítics Junts per Martorell, Partit Socialista i Esquerra Republicana.